Bon dia a tothom. Em plau presentar-vos el vídeo del curs corresponent al curs 2013-2014. El curs 2013-14 va ser un curs realment no exempt de dificultats, com tots coneixeu, dificultats pressupostàries, bé, i un entorn força complex. Però, tot i així, al vídeo podreu veure que els resultats que la Universitat de Barcelona presenta per a aquest curs són notables. La Universitat de Barcelona ha presentat la memòria de la reforma de les estructures acadèmiques i organitzatives. La proposta, amb una voluntat modernitzadora, pretén reforçar la docència, la recerca i la dimensió internacional. El debat en el si de la comunitat universitària ja ha començat i continuarà en endavant. A nivell d'espais i equipaments, s'ha completat l'ampliació de l'aulari del Campus de Ciències de la Salut de Bellvitge i s'han completat algunes infraestructures de serveis del Campus de l'Alimentació de Torrivera. Novetats que s'afegeixen a l'aprovació de la creació de la nova Facultat d'Educació. A partir de la nova Facultat d'Educació, aportar a l'educació de Catalunya i de l'Estat una educació de més alta qualitat, de propostes de futur, de canvis. Importants avui dia en el camp educatiu, quan els canvis són tan vertiginosos, són tan importants. Per reformar el seu paper com a agent social i de servei públic, la UB ha obert el portal de transparència amb informació rellevant sobre la seva activitat i funcionament. El web de la Universitat de Barcelona ha registrat l'últim any 21 milions de visites i el canal UBTV més de 13 milions. La UB també creix a les xarxes socials amb més de 20.000 seguidors a Twitter, prop de 45.000 a Facebook i més de 140.000 a la pàgina universitària a LinkedIn. I el canal obert a Instagram supera ja els 500 seguidors. El compromís social de la Universitat de Barcelona es continua canalitzant a través de la Fundació Solidaritat UB i Voluntariat UB. Aquest últim curs, Solidaritat UB, ha dut a terme 6 projectes de cooperació i Voluntariat UB ha desenvolupat activitats amb la Creu Roja, el Banc dels Aliments, la Fundació Arrels i Intermón Oxfam. D'altra banda, la UB ha obert nous camps en el terreny de l'emprenedoria social i en l'impuls d'iniciatives emprenedores a través del Barcelona Institut d'Emprenedoria. Enguany, i com a reconeixement de les tasques realitzades en els seus diferents camps, la Universitat de Barcelona ha conferit el grau de doctor honoris causa al president de l'Equador, Rafael Correa, i als científics Mariano Barbacid i Alfred Lewis Goldberg. Un any més, membres de la nostra universitat han rebut reconeixements importants. Destaquen el nomenament del professor Pedro Alonso com a director del Programa Mundial sobre Malària, el Premi Nacional de Recerca otorgat a Elias Campo i el 20è Premi Severo Ochoa a la Recerca Biomèdica de la Fundació Ferrer, el professor Manel Esteller, qui també ha obtingut el Premi Vanguardia de la Ciència. Els professors Joan Guinovart i Alegria Borràs van rebre la Creu de Sant Jordi i Joan Simó la distinció Jaume Vicenç Vives. Una societat basada en el coneixement és una societat lliure. Catalunya és un país petit que necessita el màxim de coneixement i inversió en recerca. Per tant, una cosa que em preocupa especialment és que es formin noves generacions de bons investigadors i que, a més, això la societat entengui que és molt important pel desenvolupament de tots nosaltres. En l'àmbit cultural destaquen les exposicions L'experiència màgica del cinema i Santiago Ramón y Cajal a la Universitat de Barcelona, així com la incorporació dins del Museu Virtual de les visites pels espais més emblemàtics de l'edifici històric. A més, s'han programat el 27è cicle de música, el 6è cicle de cinema i el 4è cicle de dansa contemporània. També s'han fet representacions en el marc de l'aula de teatre i en l'àmbit esportiu s'han aconseguit un total de 81 medalles als campionats universitaris. Per segon any consecutiu, la Universitat de Barcelona ha impulsat un programa d'ajuts complementaris adreçat als estudiants més vulnerables, anomenat BKV.
Aquest programa ha comptat amb un fons de 600.000 euros i ha ajudat més de 500 estudiants. Paral·lelament, la institució continua oferint tot un conjunt de serveis i de programes que acompanyen l'alumne des de l'accés a la universitat fins a la graduació i la posterior inserció laboral. En són exemples el Club de Feina o els programes d'integració Fem Via i Estudia. En alguns ensenyaments, des de fa 3 anys, de manera pionera, s'està acompanyant l'estudiant al llarg del grau, des de primer, amb la complicitat del cap d'estudis, de manera que des de primer l'alumne pugui visualitzar les diferents sortides professionals de la seva carrera i pugui anar sent conscient de quina formació complementària necessita per acabar tenint un bon currículum, en quins congressos, en quins seminaris pot anar, quina experiència professional necessita també per poder ser un bon professional potent, i aleshores se li recomana que pugui fer pràctiques, voluntariats, etc. En un context de crisi, la universitat crec que ha de posar l'accent en el seu vessant social, més que mai, potser. Ha d'augmentar la seva política de beques, ha d'assegurar i garantir l'accés a tot l'estudiantat, i amb aquesta aposta social crec que la universitat pública, la Universitat de Barcelona, pot ser un referent en aquest temps de crisi. Entre els serveis de suport a la docència, el Centre de Recursos per a l'Aprenentatge i la Investigació, el CRAI, ha consolidat el portal de revistes científiques de la UB, el dipòsit digital per difondre les publicacions científiques del nostre professorat. S'ha actualitzat a una versió 2.0 al campus virtual i també s'han creat el Bipadi com a portal per difondre tot el patrimoni bibliogràfic de la UB. Durant el curs 2013-2014 s'han matriculat a la Universitat de Barcelona més de 64.000 estudiants, 3.251 als centres adscrits i més de 16.000 a l'Institut de Formació Contínua, l'IL3. D'aquests, un total de 10.702 estudiants de graus i cicle i 3.011 de màster universitari van accedir per primera vegada a la UB al darrer curs. A més, més de 2.500 estudiants han tingut l'oportunitat de participar en programes de pràctiques en empreses i institucions. Un curs més, la Universitat de Barcelona ha registrat una taxa de demanda per sobre de l'oferta de places i s'ha situat en un 1,30. Els graus més demanats han estat Medicina, Administració i Direcció d'Empreses, Psicologia i Infermeria. De cara a aquest nou curs, l'oferta de graus incorpora dues noves titulacions: els graus de Ciències Culinàries i Gastronòmiques i el de Seguretat, mitjançant l'adscripció de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Amb l'objectiu de potenciar l'ensenyament en línia en l'àmbit de parla hispana, s'ha signat un acord estratègic amb el grup Planeta. A més, hi ha l'oferta formativa de l'IL3, que ha programat 471 cursos. L'Escola d'Idiomes Moderns, l'EIM, que ha celebrat el seu 60è aniversari, ha comptat amb 5.881 alumnes en cursos de 12 llengües i estudis hispànics amb 1.659 estudiants. La 18a edició dels cursos d'estiu als juliols, amb 40 cursos i 1.080 matriculats. I la 4a edició de la Universitat de l'Experiència ha ofert 9 titulacions amb 731 matriculats. Enguany s'ha iniciat la programació dels cursos Gaudiu Bé, oferta acadèmica, amb seu a Badalona, adreçada a potenciar el plaer de saber. La Universitat de Barcelona és líder en recerca universitària a l'Estat espanyol i figura entre les 200 millors del món segons els principals rànquings internacionals, com ara el Rànquing Acadèmic d'Universitats del Món, conegut com a Rànquing de Xangai, i el QS Rànquing d'Universitats del Món, on figura en el lloc 166. També és la universitat de l'Estat amb un major nombre d'investigadors citats en disciplines científiques. Des de fa 4 anys, la UB és l'única universitat de l'Estat espanyol que pertany a la Lliga Europea d'Universitats de Recerca, l'ERU, fet que continua contribuint a la projecció internacional de la institució. A més, aquest últim any, 6 membres de la UB han estat nomenats líders de les seves respectives comunitats d'experts.
D'altra banda, en relació al programa europeu Horizon 2020, s'han presentat 120 propostes a les primeres convocatòries. La LERU és la Lliga Europea d'Universitats Intensives en Recerca i és una associació d'universitats que engloba les 21 millors institucions de recerca a tota Europa. La Universitat de Barcelona és, de fet, l'única universitat espanyola que ha estat convidada a formar part d'aquesta lliga i si ho és per mèrits propis. Ho és per la qualitat de la recerca que es fan aquí, per l'impacte acadèmic i socioeconòmic de la investigació que fan els grups de recerca de la Universitat de Barcelona i, a més, perquè és una recerca que fem des de pràcticament la totalitat dels àmbits acadèmics. Això vol dir que abarquem des de les ciències mèdiques i de la salut, ciències experimentals, ciències socials i també humanitats. La UBE té actius prop de 700 projectes de recerca amb uns ingressos de 55 milions d'euros. S'han signat 446 convenis i l'Institute for Scientific Information, l'ISI, ha recollit 4.998 publicacions científiques del professorat. Quant a infraestructures, destaca la inauguració de l'Institut de Recerca Josep Carreras sobre la leucèmia al campus clínic i els nous equips instrumentals dels centres científics i tecnològics que incorporen tecnologies d'última generació aplicables als camps de les biociències, la ciència de materials i les tecnologies químiques. En l'àmbit europeu, s'han signat 35 projectes dins del 7è programa marc de la Comissió Europea per un import total de 15 milions d'euros. I s'han concedit un total de 6 nous projectes en el marc de les beques Starting and Advanced del Consell Europeu de Recerca. D'altra banda, el Parc Científic de Barcelona consolida una activitat que acull més de 2.000 professionals i 70 empreses. Destaquen, a més dels grans instituts de recerca, l'IRB i l'IBEC, el Centre Nacional d'Anàlisi Genòmica, el qual s'ha situat com a segon centre europeu en capacitat de seqüenciació. Dins dels nous plans que tenim des del Parc Científic i que volem impulsar són estratègies de suport a la incubació d'empreses, especialment en l'àmbit de les ciències de la vida, espais adequats per a emprenedors, on te puguin trobar doncs, els serveis i els espais doncs, amb un cost adequat, o espais compartits de coworking amb altres emprenedors, com també doncs, accés a diferents programes que puguin existir tant a nivell de territori com internacionalment de suport a la creació d'empreses. Per la seva part, els centres científics i tecnològics han treballat per a 440 investigadors titulats de projectes de recerca, fonamentalment dels sectors farmacèutic i de recerca científica i biotecnològica. I la Fundació Bosch i Gimpera ha continuat desenvolupant la tasca de transferir a la societat els resultats de la recerca a través de 740 contractes i convenis. En l'àmbit de la creació d'empreses, se n'han creat 3 de base tecnològica. I en l'àmbit del doctorat, l'oferta ha consistit en 73 programes en què s'han matriculat 5.387 investigadors en formació i s'han llegit 660 tesis doctorals. Esta posibilidad que ofrece la Universidad de Barcelona con este doctorado me parece que es única y que el equipo interdisciplinar así lo favorece. Las personas que están a tu alrededor viven, se emocionan con lo que están haciendo y eso realmente lo hace vibrar a uno también más allá de lo que es la ciencia y obviamente eso es parte, creo yo, de ser un buen investigador y eso lo tiene la Universidad de Barcelona con sus profesores, en particular del grupo de medicina fetal. En relació als campus d'excel·lència internacional, el BKC ha culminat el darrer any del seu pla estratègic i des de l'HUBC s'ha donat suport al lideratge de la UB en el node espanyol per a un quic en salut. Més de 10.000 estudiants han estat vinculats a la internacionalització de la UB. No són només programes de mobilitat, sinó també estudiants de nacionalitat estrangera. Destaca la forta presència d'alumnes estrangers en estudis de doctorat i màsters universitaris. La UB ha acollit la jornada Erasmus Plus i la Comissió Europa ha renovat la carta Erasmus per al període de vigència del programa 2014-2020. Així mateix, durant el darrer curs, la universitat ha rebut més de 20 delegacions d'arreu del món. Estats Units, Xina, Corea, Holanda, Equador, França, entre d'altres. I ha signat 54 nous convenis. La presència de l'Institut Confuci ha intensificat les relacions amb el sud-est asiàtic i la coorganització de la segona conferència d'Eche Amman reforça els vincles amb l'àmbit universitari de la Mediterrània. També cal destacar la concessió del projecte Caseu Consortium,
Central Asian and European Universities, per promoure la mobilitat en màsters, doctorats, PAS i PDI. La UB ha obtingut finançament de la Unió Europea per a 49 projectes docents i institucionals, dels quals en lidera 15. També s'ha impulsat la International Summer School i el programa Study Abroad. En el marc del programa Erasmus Mundus, ha crescut el nombre de programes fins a 7. La UB lidera 10 projectes i participa en 12 més amb universitats d'arreu del món. La combinació de tradició i progrés ha estat una constant al llarg dels més de 560 anys d'història de la institució. Ara comença un curs en què la UB afronta la missió de modernitzar les seves estructures i adaptar-les a les necessitats actuals. Aquesta universitat jo crec que té molts elements, té molts valors per excel·lir a l'hora d'implicar-se en la societat i a l'hora de mostrar la seva presència. Per exemple, i l'element potser més important, jo crec que de cara als propers 30 o 40 anys, potser la paraula clau serà talent, talent. I aquí en aquesta casa hi ha molt de talent.